L'obra del Cançoner Popular de Catalunya és el projecte arxivístic més gran que s'ha dut a terme als Països Catalans quant a la recol·lecció de cançó popular i tradicional gràcies al mecenatge de Rafael Patxot i Jubert i sota l'aixopluc jurídic i econòmic de la Fundació Concepció, Ravell i Civils. Rafael Patxot va confiar l'organització d'aquesta empresa als músics de l'Orfeó Català. Francesc Pujol i Pons en va ser el director i el veritable estructurador de l'obra i en la seva realització va plegar els musicòlegs, els lingüistes i els folcloristes més reconeguts del moment. El treball de camp s'organitzava en missions, equips de 2 persones, un filòleg que recollia els textos i un musicòleg que feia la transcripció musical. El projecte, que pretenia ser exhaustiu, cançó, dansa, entremesos, jocs infantils, instruments musicals, rondalles, llegendes, etc., es va iniciar l'any 1922 i va acabar oficialment el 1936, estroncat per la Guerra Civil, amb molts dels objectius inacabats o encara per començar. Els diaris de camp de les missions han estat una gran aportació sobre la descripció dels costums dels informants i dels seus pobles. L'àmbit geogràfic va abastar totes les terres de parla catalana, des del Rosselló fins a Alacant, passant pel Principat, l'Alguer i les Illes Balears. A part de la recerca de camp, l'obra del cançoner inclou bona part dels materials recollits per Marià Aguiló i Fuster des de 1841 i dels documents etnomusicològics de Rossend, Serra i Pagès. D'acord amb una metodologia de treball arxivístic basat en un amplíssim conjunt de fitxes bibliogràfiques anomenades cèdules font. L'arxiu de l'obra del cançoner està dividit en 4 sèries. La A, fons de Marià Aguiló. Les sèries B i C, documents recollits en les missions i les cançons presentades als premis de les festes de la música catalana i de l'obra del cançoner. I la sèrie S, del fons Rossend, Serra i Pagès. Arran de la Guerra Civil, l'arxiu es va haver de dispersar per salvaguardar-lo, l'any 1950, i després de guanyar un plet amb l'Orfeó Català per la propietat de l'arxiu, bona part dels materials van anar a parar a Suïssa, on Rafael Patxot s'havia exiliat després d'haver de fugir sobtadament de la seva masia Mariona al Montseny. Gràcies a les gestions de l'Abadia de Montserrat, l'any 1990, l'arxiu va tornar a Catalunya. Tant el fons de Suïssa com el de Barcelona van ser dipositats al monestir de Montserrat, actualment propietari a tots els efectes. El pare Josep Massot i Montaner va ser nomenat conservador i divulgador de l'arxiu i, com a tal, ha fet una feina ingent inventariant tota la documentació. Entre 1990 i 2008, la família de Rafael Patxot va anar aportant nous documents fins a completar l'arxiu. El mateix any 90, l'aleshores Centre de Promoció de Cultura Popular i Tradicional de Catalunya, interessat en la preservació i la divulgació de l'arxiu, va signar un conveni de col·laboració per a suport tècnic i econòmic. Es van fer 3 còpies microfilmades del fons, una per a l'Abadia de Montserrat, una per a la Direcció General de Cultura Popular, Associacionisme i Acció Culturals i una per a la Biblioteca de Catalunya. També es va col·laborar en l'edició dels 21 volums de la col·lecció Materials de la publicació de l'Abadia de Montserrat i s'inicià la catalogació dels fonogrames, un procés que encara continua. És voluntat del Departament de Cultura posar a disposició de la ciutadania per mitjà de les xarxes de comunicació actuals aquest tresor impagable que és l'obra del cançoner popular de Catalunya per tal que la coneguin, la gaudeixin i la utilitzin com a element de coneixement i de difusió de la cultura popular i tradicional catalana.